Finalment, el sènior 1 del Club Bàsquet Prat no ha pogut aconseguir la Copa de Campions de Primera Catalana. Els pratencs han perdut la final davant el Club Esportiu Palamós per 65-78. Així, amb aquest regust amarg, el conjunt entrenat per Xus Fernández finalitza la temporada. Bueno, lo que se suele decir, sí. Pasa que la gente está un poco así, con ese sabor agridulce que se nos ha quedado hoy. La verdad es que Palamós ha hecho un partido increíble, increíble. Y más que los habíamos estudiado bien, pero claro, que jugando así pienso que es difícil de que hoy hubiéramos podido ganar. Em feia molta il·lusió, sobretot per l'equip i pel tècnic, perquè hem de reconèixer que els ha exprimit, els hi ha tret el suc, amb uns jugadors, el muntador fa dos anys o tres, no és que ningú digués per ells, però estaven en un nivell de segona catalana lluitant, pues, de la cinquena a la dècima plaça, i en canvi ell els ha sabut motivar un any, i el següent any, doncs, amb l'arribada del Jordi Boronat, que és un jugador que és d'aquesta generació, més l'ajuda d'en Santi Polo, doncs, ha pogut lograr el que ningú ens esperava al començament de la temporada. Sabíem que estaríem a dalt, però no de la manera que hem estat. I la guinda, doncs, la guinda ha fallat, però bueno, reconeixem que el segon equip, l'equip al Palamós, en aquests moments ha jugat millor que nosaltres, punto. No podem fer valoracions, no hi ha partit d'anada i tornada. Amb una final te la jugues tot amb una carta i així és l'esport. Tot i perdre la final, el Club Bàsquet Prat recordarà aquesta temporada com a una de les millors de la història, aconseguint l'ascens a Copa Catalunya, la màxima categoria del bàsquet català.